Som a 6 de la tarda i 7 minuts i 15 a prop als objectius de desenvolupament sostenible en aquest programa. Doncs el nostre company de BX Ràdio, en Jonai González. Jonai, bona tarda, bon dimarts. Bona tarda, bon dimarts, Edu. Sortirem del carrer d'aquí una estoneta per parlar d'un d'aquests objectius, que és el que busca la pau, la sintonia entre els pobles. Ara, però, encararem la mirada cap a un altre d'aquests 17 ODS. Avui ens centrem en la sostenibilitat i, en concret, a la Universitat Rovira i Virgili. A veure, explica'ns, posa'ns en context. Doncs mira, avui parlem de la Universitat Rovira i Virgili, que s'ha compromès a fer canvis amb el seu nou Pla de Sostenibilitat Ambiental i Acció Climàtica 2021-2030. Avui parlarem de les accions més destacades que s'han pres i ho farem amb Antonio de la Torre, tècnic de gestió ambiental a l'Oficina de Compromís Social de la URB. Molt bona tarda. Bona tarda, com esteu? Bé, per començar parlant d'aquest pla de sostenibilitat d'aquest passat dijous, què seria el que podríem destacar més de què s'ha tractat per fer a la universitat de cara a aquest 2030? Aquest pla enfoca principalment a dos àmbits, a dos objectius centrals. Un d'ells és hereu de l'objectiu que ja portàvem treballant principalment des de l'any 2010 fins al 2020, que era el de reducció d'emissions de gasos d'efecte hivernacle. A dia d'avui pràcticament tothom està familiaritzat amb aquest terme. I amb aquest objectiu, el que diem és nosaltres des de l'any 2010 fins l'any 2020 vam dir que hi treballaríem per aconseguir una reducció d'un 20%. L'any 2020 i 2021, per qüestions que tots sabem, el funcionament de la universitat no va ser l'ordinari, per tant, la nostra dada de funcionament de referència en lloc de 2020 i 2019, però més enllà d'aquest tecnicisme, el que vam comprovar és que pel 2019 aquesta reducció ja no era d'un 20, sinó d'un 45%. Per tant, tenim una primera conclusió. Escolta'm, quan ens hi posem i ens hi posem en sèrio a fer les coses, no només la universitat, possiblement qualsevol administració, qualsevol empresa del territori, es poden aconseguir moltes coses, precisament amb un treball constant. Amb aquest precedent vam dir, bueno, doncs per 2030 la Unió Europea està parlant d'un 55%. Nosaltres, és cert que ha evolucionat una mica el món de la comptabilitat d'emissions. És cert que l'any 2010 hi havia algunes coses que no es comptaven o no es podien comptar i ara ho podem comptar i, per tant, ho incloem. I el que diem és que nosaltres, per l'any 2030, tot i aquestes coses noves que sumen, les nostres emissions finals seran un 60% inferiors a les que teníem anteriorment. Per tant, aquest és el primer nostre compromís i és continuar el que ja fèiem. I el segon, que sí que és novedor i, de fet, no està gaire estès per aquí, hem de recórrer potser en el cas d'universitat i alguna universitat més llunyana, és el tema de la biodiversitat. Nosaltres ja fa dos anys, vora dos anys, vam aprovar un compromís per a la biodiversitat que parla de biodiversitat urbana, de moment, biodiversitat urbana, que parla de com volem que siguin els nostres campus en el futur. I parlem de biodiversitat, primer, perquè som conscients de que hi ha una crisi, igual que hi ha una crisi climàtica molt gran, hi ha una crisi de biodiversitat descomunal, que cada cop més experts relaciona inclús amb altres crisis, com la sanitària, que encara estem vivint, o crisis econòmiques, i per tant, de resoldre. I nosaltres, és cert que el nostre àmbit d'acció és molt més urbà, però creiem que a nivell urbà hem d'aconseguir recuperar aquesta biodiversitat primer pel seu propi valor i després com a eina de sensibilització per la població, perquè creiem que és una bona eina perquè comencin a valorar realment el que s'està perdent. Això seria la part més urbana. També és cert que amb aquest objectiu de biodiversitat inclou establir tota una sèrie de mecanismes que estem treballant, no seran immediats perquè s'han de desenvolupar, de manera que hem de garantir que tota la nostra cadena de subministraments, és a dir, tots aquells productes, tots aquells serveis que adquirim pel funcionament de la universitat, i podeu pensar en portes, en taules, en ordinadors, en algun telèfon mòbil, en materials de construcció, tot això hem d'aconseguir que, si ho necessitem, ho comprem de la forma més raonablement possible, evidentment complint tots els criteris de l'administració pública, però alhora garantint que aquests materials en origen o en la seva producció no han malmès o el seu grau d'afectació a la biodiversitat és el mínim possible. El que volem evitar és això que passa sovint, que comprem a Europa productes, això actualment està molt vinculat a la tecnologia, productes tecnològics que venen d'unes activitats extractives
quasi podríem dir salvatges amb alguns països en desenvolupament, i no només això, sinó que després vincula, tot i que no sigui purament ambiental, amb una explotació social i laboral amb alguns altres països per nosaltres tenir aquests productes. I això és el que, com a universitat, volem evitar. Justament parlant de biodiversitat, fa aproximadament un mes, quan parlàvem amb vostè d'aquest rànquing grimètric que situava la URB entre les 200 millors universitats del món en matèria de sostenibilitat, ens explicaves una mica que aquesta biodiversitat era potser un dels factors que havia de canviar la URB en matèria de sostenibilitat i fer aquesta passa endavant. Com es preveu fer això? Bé, nosaltres, en biodiversitat, en l'àmbit de biodiversitat tenim un enfoc intern, com t'he dit, i un extern. A l'intern ho tenim molt clar. Hem fet un inventari de les zones verdes que tenim o les que podem tenir sobre les superfícies que són del campus. I el que volem és que, si actualment tenim prop, al voltant, d'uns 100.000 metres quadrats d'enjardinats de diferents tipus, aquí enjardinament contemplem tant les zones amb arbres, amb algunes grames, etcètera, en algun prat. El que volem és que el 2030, com a mínim, un 10% d'aquestes superfícies estiguin dissenyades i mantingudes per promoure la biodiversitat urbana. Això implica, estarà molt enfocat principalment, i aquesta és la visió, això és una cosa també molt important d'aquest pla, és la visió de 2022, i això pot evolucionar, estarà molt enfocat a promoure la presència de polinizadors, és a dir, d'insectes, principalment, i en segon pas, d'aus, també d'àmbit urbà. Val? Llavors, per aquí és per on avançarem. Abans comentava els Grimmetric, efectivament, Grimmetric i altres rànquings posen els focus en diferents àmbits. L'àmbit de biodiversitat encara no és un àmbit en què posin el focus. Jo estic convençut de que passaran els propers anys, però jo sempre ho dic, la universitat, a nivell ambiental, ha de treballar amb allò que detecta que requereix millora, que són molts àmbits. No hem de treballar, des del punt de vista ambiental, per contentar els rànquings. Si la nostra feina encaixa amb els rànquings, perfecte. I si no, això no ens ha de desviar ni l'atenció ni els recursos d'allò que considerem prioritari. Actualment els rànquings no tenen la vista posada en biodiversitat o de forma molt, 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 molt lleugera, però això canviarà de ben segur els propers anys. Senyor de la Torre, i tot això com s'acaba treballant? No? Com es pot materialitzar? Perquè, ostres, ara que parlava, per exemple, de la biodiversitat, a ulls d'aquells que coneixem, per exemple, Tarragona o que hem passejat o que fins i tot hem estudiat al campus Catalunya de la URB, segons què ens sembla impensable, sobretot tenint en compte que veiem unes grans estructures de formigó en què el color que més predomina, per exemple, és el gris del ciment. Com ens dol aquest gris, els que vivim al campus Catalunya. Estic d'acord. És molt fàcil. Això s'aconsegueix actuant. És a dir, generar aquest document és un document estratègic. Evidentment, alguns capítols d'aquest document requereixen de fer uns petits plans d'acció per definir les actuacions amb la temporalització, els recursos, els indicadors que ens permetran mesurar si anem bé o no, el termini. El que hem de fugir, és una visió meva però compartida des de la universitat, el que hem de fugir és d'un medi ambient literari. És a dir, podem parlar de medi ambient, ara estem parlant, però el que hem de fer és actuar. I ho fem construint zones verdes, en el cas de la biodiversitat, de petita o molt petita mida. Fa poc, a Campus Catalunya, amb una reparació que havíem de fer el paviment, vam aprofitar per fer un petit parterre. És molt més ornamental que d'interès per la biodiversitat, però ja és un primer pas. Ens ha servit per cridar l'atenció dins del campus. Estem actuant, per exemple, a la zona que dona més al pàrquing, reformant la barrera que suposaven uns arbres, o suposen uns arbres que hi ha al talús al final del pàrquing, per intentar complementar-ho amb arbustos i plantes baixes, sempre enfocat, en aquest cas, a treure polinizadors. Estem estudiant com recuperar una part dels nius d'oreneta cua blanca que teníem a aquest campus, que es van malmetre històricament i hem d'aconseguir a veure com podem tornar a treure'm. Possiblement farem no sé si aquest any, l'any vinent, alguna actuació amb nius artificials, etc. Parlo només de Catalunya, però això, a Campus de Salades, a Campus Vigent, a tot arreu on tenim possibilitat, anem fent petites actuacions.
per aquí jo sé què passa amb més gent de la universitat. Sabreu que els nostres recursos no són inacabables, més aviat són més aviat limitats, però tenir pocs recursos no ens ha de limitar el fer coses. La clau és actuar. I també guanyar, i aquí jo crec que històricament ho hem aconseguit i és molt positiu, les complicitats necessàries dins de la mateixa universitat, poso, per exemple, la gent que se n'ocupa de les obres i del manteniment d'instal·lacions, perquè no només estiguin a favor d'actuacions d'aquestes, sinó moltes vegades ells ja són demandants d'actuacions d'aquest estil. S'adrecen a nosaltres o a mi demanant què podríem fer aquest espai i aquest altre. Entenc, però, que aquestes complicitats s'han de buscar o que s'estan buscant o que es troben dintre de la mateixa universitat, però que és clau també de cercar fora de la universitat per tal que un campus no esdevingui una illa, no? Un oasi enmig de la conurbació urbana. I són aquestes complicitats o perceben poder establir aquestes sinergies, per exemple, no ho sé, en l'àmbit de la via pública, amb l'Ajuntament de Tarragona o fins i tot amb les entitats veïnals de la zona o amb d'altres particulars que precisament en el que és l'Avinguda de Catalunya, ara que parlàvem del Campus Catalunya, puguin també incidir en una línia similar a la que vostès defensen. Conec l'àrea tècnica de l'Ajuntament de Tarragona, de Medi Ambient, i de fet hem compartit, a més és relativament recent, hem compartit pràcticament torns de custòdia del niu de tortugues aquest estiu a la platja i certament són una gent que tècnicament els valoro molt. Com cada tècnic dins de la seva administració deuen tenir les seves batalles internes, jo ho hem parlat així molt per sobre amb algun d'ells. Crec que veuen amb bons ulls el que fem. Evidentment que ens hi entendrem i ens entenem. Com això pot arribar a fer coses conjuntes? Ostres, ja ho sabeu, les administracions de vegades són molt properes i molt llunyanes alhora. De vegades, coordinar coses entre administracions no és immediat. Per tant, nosaltres encantadíssims de col·laborar amb tothom. De fet, m'has parlat d'Ajuntament de Tarragona i jo et contesto l'Ajuntament de Tarragona, però, per exemple, a través d'una estructura nostra de la universitat, que és el Campus Extens, que el que fa és portar coneixement, aprenentatge, divulgació a diferents municipis de tot el territori. Sí. Per exemple, ja estem fent, de fet, aquest any hem fet, no recordo, possiblement 6 tallers adreçats a la població d'aquests municipis, Amposta, la Pobla de Mafumet, Mora d'Ebre, Cambrils, etc. Senzillament per explicar com, si tenen un petit balcó o més gran o un petit jardí, com poden modificar un petit espai, parlem sempre d'un metre quadrat perquè sigui una cosa més que continguda, per aconseguir enriquir el seu entorn, encara que sigui petit, en biodiversitat urbana. I aquestes mateixes pràctiques, evidentment no té cap sentit que jo vagi a explicar això als tècnics de l'Ajuntament, que en saben més que jo sobre aquests temes, però aquestes col·laboracions, moltes d'elles amb ajuntaments, ja us dic, locals, són positives i van creixent i són activitats que tenen demanda. Mm-hmm. Una de les qüestions també que em comentaves abans d'entrar justament en antena és aquest pas d'anar més enllà, no treballar només per la universitat, sinó també per la ciutadania, no? Ser com un motor de la ciutadania i promoure aquesta sostenibilitat. Sí, això està molt alineat amb els objectius de desenvolupament sostenible. Poc després es van publicar una sèrie de documents tècnics molt focalitzats a objectius de desenvolupament sostenible i universitats. Parlaven, t'ho comentava abans, ho repeteixo ara, que parlaven del paper de lideratge que ha de tenir la universitat, que a mi és una paraula que no m'agrada gens. I jo el que dic és que la universitat, primer hem de fer coses nosaltres, primer per assegurar-nos que som capaços de fer-les, per demostrar que són factibles, que es poden fer, que amb pocs recursos es poden fer coses. Evidentment, amb molts recursos poden fer coses espectaculars, però quan no hi són, no ens podem quedar a zero. Hem de seguir actuant. Amb més limitacions, però hem de seguir actuant. I el nostre paper aquí ha de ser el de evitar la paraula liderar. No sé si és inspirar, promoure, fomentar. És a dir, hem d'aconseguir que es facin coses més enllà dels nostres campus. I aquí jo sempre també poso l'atenció en un tema. Per això us comentava en els tallers anteriorment.
quan parlem de que s'han de fer coses al territori, no vol dir que ho hagin de fer els ajuntaments, que han de fer moltes coses els ajuntaments i els consells comarcals, possiblement si poden, i la Diputació, etc. Són els ciutadans i les ciutadanes els que han de fer moltes coses. És a dir, una ciutat pot fer un esforç molt gran a les seves zones verdes, que si tots els balcons o jardins privats que tingui no tenen un tractament verd, mínimament verd, no deixarà de ser una ciutat amb carrers bonics, però amb façanes i edificis, i ara és totalment subjectiu, perdoneu-me, doncs amb un gust més discutible, més de formigó, com comentava el teu company. Senyor de la Torre, avui no ens podem allargar més. És un plaer parlar amb vostè. A més, ho explica tot d'una manera molt, molt entenedora. Li agraïm que hagi compartit aquests minutets amb nosaltres. Però em sap greu avui no poder allargar la conversa perquè ara ens espera l'informatiu de Carrer Major i d'aquí una estona hem de sortir al carrer amb diverses unitats mòbils que tenim voltant per moltes places del Camp de Tarragona amb motiu d'aquesta concentració, aquesta manifestació comuna a tots els municipis del país que coincideix en temps i forma davant de les cases consistorials en senyal de rebuig a la guerra i per la pau d'Ucraïna. En tot cas, segur que tindrem moltes oportunitats per seguir parlant amb vostè. Li agraïm que hagi compartit uns minutets més amb nosaltres. Moltes gràcies.